En aquest vídeo t'explicarem com pots donar el teu aval a Unitat 1 d'octubre. És molt senzill. Entra al teu navegador i introdueix unitat1octubre.cat. Allà veuràs els documents d'avals per demarcació. Fes clic a la teva demarcació i descarrega't el full. Imprimeix-lo a doble cara si és possible. Un cop imprès, omple la casella de signatura amb les teves dades: nom complet, DNI, data de naixement, municipi i la teva signatura. Tot manuscrit. Si és possible, mira d'omplir les 10 caselles del full amb altres signatures d'amics o familiars que vulguin avalar-nos. Un cop omplert, tens dues opcions. Pots dur-lo personalment als punts de recollida que hem habilitat al territori aquests dies. Els trobaràs actualitzats aquí. O bé, pots enviar-lo per correu, posant-lo dins d'un sobre i portant-lo a l'oficina de correus més propera. L'adreça d'enviament és aquesta. Avala'ns. Tens temps fins al 8 de gener. Amb el teu aval, Unitat 1 d'octubre podrà concórrer a les eleccions al Parlament de Catalunya.